Escriure em serveix de sedant, d'excitant, és angoixós, és tot a la vegada. Escriure em cansa molt. Ho necessito perquè una cosa o altra s'ha de fer a la vida. Però el que a mi m'agrada és embadalir-me davant els núvols, o llegir novel·les policíaques, o anar al cinema a veure westerns, que són les pel·lícules que més m'agraden. Després de la guerra vaig tardar molt de temps a tornar a escriure. Tenia massa feina per a sobreviure. I escriure català a l'estranger és el mateix que voler que floreixin flors al Pol Nord. Necessitava molta pau i tranquil·litat. Vaig començar a escriure quan era un adolescent perquè m'avorria molt, però ho feia per sortir de la monotonia. Així començo a escriure per tal d'animar la situació. Escriure és una fugida, això tan vulgar que es diu evasió. Per què escrius, doncs? Perquè escric. Jo em penso que ja ho dic en el pròleg de Mirall Trencat. En principi escric perquè m'agrada escriure. És evident, perquè si no m'agradés escriure hauria fet una altra cosa, hauria pintat o hauria compost música. En fi, escric perquè m'agrada escriure. I després i això ja és més profund, per saber, per sentir que sóc, comprens? Per sentir-me. Això escric. I sí, perquè m'agrada. Què més t'agrada fer? Què més m'agrada fer? Matar-me en un jardí, cuidant les plantes, tallant les roses velles, les hortènsies velles, regant 7 i 8 hores, canviant els aspersors de lloc.